Fantàstic! Segons violins, tercers, primers, molt bé, tots els violins, totes les violes, perfecte, xeus i onda baixes. Si no teniu un tac, no passa res, piquem amb la mà en el batidor. Sí? Xeus, provem? Un, dos, E, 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 perfecte. Això seria estribillo 1. Mola molt, eh? Molt bé. Anem a fer ara 2, vale? Estribillo 2. Yeah. I mantenim el cop a la casa. Molt bé, bravo. Aquest és el feeling que hem de sentir. Esquerra, metegi el batador de l'instrument. No, perquè és... I amb la mà dreta toco les cordes per la part de les ungles.